Bon dia de nou, són les 10:27, seguim en directe aquí a Canal 21 Ebre. A primera columna saludem el nostre primer convidat d'avui, és Juan Antonio Duro, que és el director de la Càtedra d'Economia Local i Regional de la URB. Molt bon dia. Bon dia, gràcies per acompanyar-nos. En els darrers dies s'han presentat diversos informes econòmics sobre la situació del territori, sobre la situació econòmica del territori en aquest segon trimestre del 2016. Un és l'informe de conjuntura de la URB. Crec que la dada més destacada és que el territori creix un 2,5%, continua el creixement, però a un ritme més lent que el de la resta de Catalunya. Com ho podem explicar? Bueno, ho podem explicar perquè Terres de l'Ebre s'està recuperant i això és quantitativament evident des de fa un any i mig, dos, diria, però també és evident que típicament aquesta recuperació està sent més tova que la recuperació catalana i aquest fet és més rellevant quan ens adonem i veiem que la crisi aquí va tocar molt més fort que a Catalunya. Per tant, dit aquestes dues coses, el resultat comparatiu més d'on provenim, doncs ens indica que la recuperació és encara insuficient. Almenys amb aquestes dades que nosaltres analitzem, que són dades de tipus laboral quantitatiu, no són dades de tipus econòmic, perquè no tenim indicadors per seguir-ho trimestralment. Però ja et dic, les evidències indiquen que s'està produint aquesta recuperació en el mercat de treball, però a un ritme insuficient. Molta gent pot tenir la impressió que vam entrar a la crisi més tard i que potser sortirem més tard. Bueno, a veure, si en crisi parlem de crisi d'ocupació i per tant de destrucció neta, ja no hi som. Una altra cosa és que estem en una situació de creixement lent, que no és el nostre objectiu. El nostre objectiu és creixement superior, perquè, com t'he dit, provenim d'una situació inicial molt pitjor, i amb un enfonsament de l'estructura econòmica ebrenca en els pitjors anys de la crisi, entre els 2009 i 2011-12, i això amb les gràfiques es veu claríssimament. Per tant, el nostre objectiu, que és un creixement fort, encara no s'ha produït. I per què no s'ha produït? Bé, perquè els creixements no són res automàtic, és a dir, part del nostre creixement que estem tenint ara és prestat per la conjuntura global que és benigna, però clar, partim d'una base en termes estructurals, diguem-ne, deficient, i per tant, òbviament, això influeix en que els resultats no siguin tan expansius. També va destacar que hi ha més afiliats a la Seguretat Social, però amb més precarietat laboral, contractes temporals, sous baixos, segurament la nota més negativa, no? Sí, és evident que en termes quantitatius, com et deia, la situació no és com la d'altres anys, és a dir, hi ha hagut un creixement de cotitzants, estem apropant ja a la xifra dels 50.000 cotitzants al territori, és evident que les xifres d'atur registrat estan continuant reduint-se en ritmes molt elevats, és evident que les taxes d'atur estan baixant, però també és evident que alguns dels contractes són contractes temporals, típicament de menys de 3 mesos, que en gran mesura el mercat de treball no està afectant en la mateixa mesura tots els col·lectius. De fet, quan diem mercat de treball, això és una fal·làcia, perquè tenim molts mercats de treball, i sembla evident, i dic sembla perquè no tenim indicadors molt contundents en aquest sentit pel territori, que la translació d'aquests indicadors en termes de qualitat o fins i tot en termes de sous i rentes no s'estan donant. Per què? Tenim dades a nivell anual que acaben el 2013 sobre renda disponible del territori. Això són dades que provenen de l'IDESCAT i per tant ja ens donen el resultat d'un primer any de creixement, que va ser el 2013. Bé, doncs si mirem l'evolució de la renda disponible mitjana, diguem-ne, d'un habitant de Terres de l'Ebre, veiem que a l'any 2011 estaven al 77% de la mitjana catalana, que és molt baix, però és que el 2013 era un 75%. Per tant, diguem-ne, la translació de que la recuperació en termes de rendes no s'està produint. Per tant, d'aquí, diguem-ne, aquesta conclusió de que manca qualitat en el mercat de treball, manca qualitat en la creació de llocs de treballs i que això finalment es traslladi en termes de renda, que al final, òbviament, si n'hi ha més rendes, doncs al final això entra en el circuit i afavoreix un creixement econòmic més gran. Pel consum, pel creixement del consum. Clar, és a dir, el fet que hi hagi salaris dignes i a més relativament estables, el que fa és que la gent s'animi a comprar, s'animi a
a invertir, per tant no tingui tanta por en el futur i per tant aquest consum que entra en el sistema al final redunda i actua sobre un creixement global molt més gran, és el que nosaltres diem multiplicador. Per tant, la incertesa, la inseguretat, la falta d'expectatives el que fa és que aquest cercle virtuós no es doni i fins i tot sigui un cercle negatiu. No és la situació de Terres de l'Ebre, hi ha una recuperació del consum privat, però òbviament aquesta recuperació no s'està donant tan fort i per tant això al final redunda que aquest creixement no sigui tan gran. També destacava la reducció dels aturats amb més de 2 anys sense feina. Això vol dir que és gent que ja deixa de buscar feina, que ja se'n cansa de buscar, o realment és gent que s'ha pogut reincorporar al mercat laboral o als mercats laborals? Sí, és difícil establir-ho tal com tenim les dades que ens compliquen fer qualsevol tipus de relació de causalitat. La intuïció ens diu que no és només una retirada de la força de treball per desincentiu, perquè si no això s'hauria d'haver produït trimestres anteriors. Per tant, això té a veure, jo crec, previsiblement amb tots els esforços de l'administració pública en termes de plans d'ocupació per reduir l'atur en aquest col·lectiu. Per tant, entenc que una part d'això és mèrit de l'administració. Perquè ja et dic, si no, per què no l'hem observat en anteriors trimestres, aquesta evolució positiva entre els de més de 2 anys? Per tant, això diguem-ne que és una de les senyals més positives a nivell qualitatiu de l'informe del segon trimestre. Puja ocupació a la Sénia i al Perelló, baixa a Flix. Com podríem llegir aquestes dades? Bueno, són les situacions municipals. Quan ja anem molt a baix, clar, la situació és tan diversa com municipis tenim a Terres de l'Ebre. En el cas de Flix, evidentment s'està produint, diguem-ne, aquesta situació lligada amb la reducció de l'activitat associada al centre d'Arcros i ens està avançant el que passarà amb Flix, que tradicionalment havia comentat els rànquings en termes de menú atur, etc., doncs la trobarem apropant-se a la mitjana ebrenca i fins i tot superar-la, a no ser que es trobin alternatives industrials a la situació d'Arcros, bàsicament. Això per la banda negativa, i per la banda positiva el cas de la Sénia és un cas que m'agradaria ressenyar bastant pel que significa a nivell qualitatiu. Com sabeu, la Sénia va ser el municipi que més va patir la crisi, amb unes taxes d'atur que arribaven fins al 30%, doncs bé, s'està apropant molt, diguem-ne, a la mitjana ebrenca i això és no només un factor global, sinó jo crec que s'han posat les piles als agents socioeconòmics d'aquest municipi per redreçar la situació a partir de nous projectes, esforços d'innovació i bàsicament col·laboració privada-privada i pública-privada. Amb un municipi que té factors competitius molt clars lligats, òbviament, amb la indústria del moble. En el cas del Perelló, el Perelló és un municipi bastant interessant per la seva diversitat econòmica. És un municipi que té energia, és un municipi que té certa centralització comercial, és un municipi que té serveis, sobretot lligats al turisme, i és un municipi que té indústria agroalimentària. Per exemple, no hem d'oblidar que el Perelló és el municipi on més producció apícola n'hi ha de tot Catalunya, com el 25% del sector català de producció apícola, producció de mel, està al Perelló. Bastantes empreses que són, diguem-ne, bandera en aquest tipus d'indústria i, a més amb un important, diguem-ne, sector al voltant de petites empreses. Estem parlant de 150 ocupats segons les nostres dades que podrien estar en aquest tipus de producció. Per tant, això òbviament explica aquesta situació i aquesta potència industrial, òbviament, amb el tamany que tenim, ens indica que, òbviament, hi ha factors interessants industrials a Terres de l'Ebre. Aquests dies hem tingut, com deia, altres informes. El de les cambres de comerç, per exemple, diu que l'economia creix amb dificultats, en això coincideixen, i que hi ha un optimisme moderat entre els empresaris. Sí, nosaltres a la càtedra una de les coses que fem noves des de l'any passat són les enquestes de clima empresarial, precisament. Cada 6 mesos enquestem els empresaris, per tant això ens dona un complement
en relació als informes de seguiment trimestral. El darrer que tenim, que era el del darrer semestre de l'any passat, ara estem ultimant el del primer semestre, però això va molt lent, ens deia que hi havia expectatives de millora cap al primer semestre. Per tant, és consistent una mica amb això. Quan tinguem les dades reals del que diuen els empresaris del territori de l'Ebre, doncs ho podrem això confirmar. Per tant, en aquest sentit, si voleu ens inviteu quan tinguem les dades del primer semestre, però sí, evidentment hi ha una certa expectativa, diguem-ne, de millora relacionada amb una conjuntura, diguem-ne, molt interessant a nivell global, que la tenim bastant benigna, però per variables que no estan sota el nostre control. Bàsicament, tipus d'interès molt baixos i preus del petroli baixos, òbviament. I aquesta anestèsia del Banc Central Europeu i aquesta situació del mercat de commodities del petroli ens deixa en una situació amb factors conjunturals bastant expansius a nivell global, però òbviament això pot canviar. Els tipus d'interès, com sabeu, hi ha una certa perspectiva de creixement, no gaire, però hi ha una certa perspectiva, i els preus del petroli han iniciat una lleugera pujada i qui sap cap on ens donaran en el futur. Però bé, estem en aquesta situació, que això ens està en part explicant aquests creixements econòmics que estem observant a Espanya i a Catalunya, per exemple. A part de l'evolució dels tipus d'interès, també els preocupa als empresaris, segons l'informe de les cambres, les conseqüències del Brexit en el conjunt de l'economia global. Òbviament, ens ha vingut aquí un xoc que no prevèiem i que ha estat probablement per molts bastant gratuït i òbviament tindrà un cert impacte, bastant més en el cas del Regne Unit que de la Unió Europea, i l'impacte en la Unió Europea serà molt més gran en funció de com la Unió Europea aconsegueixi tornar a engrescar amb el seu projecte i, per tant, tornar a donar una senyal als mercats internacionals sobre la seva supervivència. Per tant, si la Unió Europea aprofita el Brexit per una major cohesió i per una ampliació de tot el procés d'integració, doncs al final probablement a mig o llarg terme no sigui tan negatiu. Si el Brexit el que fa és exacerbar totes les tensions que hi ha a la Unió Europea, òbviament el que farà serà empitjorar la situació global. Aquest informe de les cambres també deixen algunes dades, alguns ítems més. Exportacions estables però atur elevat, sobretot el femení. Pèrdua de població activa al conjunt de la demarcació i salaris relativament baixos que no impulsen la demanda interna, en la línia del que parlàvem abans, de que evidentment si els salaris no són massa elevats, el consum intern no es dispara tampoc. Sí, diguem-ne, aquest darrer factor és el que comentàvem, és a dir, els salaris són uns instruments de cost i, per tant, en aquest sentit, reclamem moderació salarial, però també són un instrument de demanda i, per tant, també reforcen el creixement per la via de la demanda. Per tant, al final és un equilibri. Sous no molt alts en relació a la productivitat perquè no afectin a la competitivitat empresarial, però també no sous molt baixos que afectin a la pròpia estabilitat laboral, que afectin al consum i que afecten a la productivitat. Ja ens estan dient agències internacionals, informes, que la moderació salarial en el cas espanyol es pot relaxar una miqueta i, per tant, en aquest sentit, bé, jo crec que tot increment salarial associat a la productivitat de les empreses hauria de ser ben reduït. En relació a l'atur femení, el creixement de l'atur femení és cert, però també és veritat que a la fase de crisi l'atur sobretot va afectar a l'atur masculí. Per tant, en aquest sentit, m'entenc que és un... Òbviament, ens ho ha fet bastant negatiu. Hauríem de veure en quina mesura aquesta pujada de l'atur està tenint relació bé amb població immigrada o no, o bé amb el tipus de sectors, però òbviament és una notícia no gaire bona. I el tercer informe que hem tingut aquests dies és les conclusions de les jornades de l'AECE, els empresaris de les Terres de l'Ebre, que situen les infraestructures com la principal mancança del territori. Això no és res nou, que les infraestructures siguin considerades la principal mancança del territori. Bé, jo he estat el coordinador tècnic també d'aquestes jornades. Sí, en el cas de les Terres de l'Ebre, diguem-ne, aquestes són unes jornades que, en realitat són comarcals, s'han fet a 7 comarques on els empresaris se'ls ha demanat les principals actuacions crítiques. Això és bastant novedós perquè ha implicat involucrar els empresaris en política territorial. Al Camp de Tarragona més o menys també van sortir, però en el cas de Terrassa van sortir dos elements diferencials. Un van ser les infraestructures, en efecte.
Per tant, és una debilitat també al camp, però a Terres de l'Ebre molt més gran. Això jo crec que és tan clar i tan bàsic que no cal discutir-ho gaire més, tant en termes, diguem-ne, ferroviaris com en temes terrestres. Havia un altre segon factor diferencial, que era la manca de visió territorial, i que ho van dir els empresaris, i jo crec que és bastant rellevant d'una de les grans debilitats que tenim. La manca de visió territorial, de fet, és un fet generalitzat a molts llocs i a tot Catalunya, però clar, a Terres de l'Ebre aquesta manca de visió té costos més importants perquè provenim d'una situació bastant pitjor, diguem-ne, d'antuvi. Per tant, a més d'altres elements, com manca de formació adaptada, com problemes amb els polígons, etc. Per tant, tenim dos grans problemes. Un problema és un problema infraestructural que en gran mesura no depèn de nosaltres, però en part, òbviament, depèn d'una administració catalana, però ja sabem que el gruix d'aquests problemes fins ara es tenen que solucionar des de Madrid, però el segon, que és la visió territorial, és un tema intern. Per tant, com sempre he dit, les responsabilitats normalment no sé en quin percentatge van, però són tant externes com internes en relació als resultats que tenim. Què falta per capgirar aquesta situació de falta de visió territorial? Bueno, crec que hem de crear una inèrcia entre tots per treballar plegats en projectes de territori. Manca una inèrcia en termes de governança per treballar amb una visió territorial. Manca que tots els agents participin d'una presa de decisió conjunta i fins i tot facin seguiment de tots els temes de manera conjunta. Això és un model absolutament seriós, un model absolutament novedós pel territori, i que en tot cas va ser un dels grans elements del famós Pla Estratègic de les Terres de l'Ebre. Per tant, faltaria activar aquest pla estratègic. Faltaria, per exemple, en aquest sentit, posar en valor una de les grans recomanacions del pla, que tenien a veure amb la governança territorial i la participació dels agents amb una visió compartida i una presa de decisions de manera compartida. Quin seria el mecanisme? Nosaltres al pla, com ja vam dir en el seu moment, vam apostar per la reforma de l'IDC, analitzar-lo comparativament amb d'altres possibilitats que teníem, i per tant passar per la voluntat de revisar el funcionament de l'IDC i des del nostre punt de vista, que crec que es compartim per bastants agents, donar-li un caire d'agència de desenvolupament territorial amb les funcions que pugui tenir, que no entrin en solapament amb d'altres administracions, però que impliquin tenir cura de projectes de territori. Això evidentment passa per una major voluntat política. Per una voluntat de fer canvis. Políticament. Òbviament, passa per una voluntat per fer canvis. I a més, creiem que aquests canvis enfortiran la pròpia funcionalitat d'aquest institut. Recordem que a Catalunya hi ha 2 instituts en aquest sentit, el de l'Alt Aran i el nostre, que és molt difícil crear nous estaments i nous elements. Per tant, en aquest territori tenim la sort que tenim un. A més, és un que per denominació té a veure amb desenvolupament territorial i per tant creiem que és el punt clau per fer un seguiment dels temes territorials i per fer un seguiment de l'operativitat del pla i una actualització, si cal, òbviament amb la participació de tots els agents. El propi IDC, com sabeu, està relacionat amb el Consell Econòmic i Social, on hi ha ja agents públics i privats. Nosaltres en el pla ampliàvem, diguem-ne, el seguiment de tots aquests temes amb més agents privats i més agents públics. Doncs és un tema d'anar recuperant aquests elements i veure com els podem adaptar a la nova situació, i és un tema de voluntat en gran mesura, no és un tema només de pressupostos i de demanar diners. Moltes de les coses que recomanem, algunes de les coses i bastantes de les coses que recomanem, per exemple a nivell comarcal en el seu moment, quan es presentin, en aquestes 7 comarques, 2 d'elles de Terres de l'Ebre, Ribera d'Ebre i el Baix Ebre, són de fer les coses de manera diferent, no són de demanar diners. En aquestes jornades de l'AEC també es va manifestar com la incertesa política davant la possible repetició de les eleccions, davant aquestes terceres eleccions, crea incertesa entre els mateixos empresaris, manifestant el seu neguit, la seva preocupació. Als empresaris no els agrada la incertesa,
Després, cada empresari tindrà la seva manera de pensar o no sobre els elements polítics que tenim, tant a nivell català com a nivell de l'Estat. Però als empresaris ni aquí ni a cap lloc els hi agrada englobar la incertesa. Per tant, tot allò que redueixi la incertesa és un fet positiu per ells perquè ells necessiten tenir els marcs d'actuació econòmics molt clars. Per tant, la situació de no govern en l'àmbit de l'Estat, òbviament, no els hi agrada. I això, ja et dic, no som diferents a la resta. A ningú li agrada tenir una situació d'interinitat en un govern, com el govern de l'Estat, que té a les seves mans bastantes polítiques, diguem-ne, i contundents en l'àmbit econòmic, malgrat la descentralització territorial. Parlant del govern, repassem junts les portades de la premsa del dia, que la política influeix molt a l'economia. Veurem en primer lloc, per això, la portada del diari Ebre. El Delta Birthing Festival tanca amb més de 2.000 participants. El festival, que enguany comptava amb més d'un centenar d'actes al seu programa, es consolida al territori en la seva tercera edició i esdevé un referent a escala estatal amb visitants que arriben d'arreu de l'estat espanyol, també visitants internacionals. L'esdeveniment dona els beneficis de les entrades a projectes de protecció dels ocells. El birdwatching, que és un atractiu per al territori, en concret per la zona del Delta, i que este cap de setmana s'ha fet esta fira, esta mostra a Amposta, el Delta Birthing Festival, més de 2.000 participants. Són aquest tipus d'esdeveniments els que atrauen a un tipus de turisme molt especialitzat i que, evidentment, interessa al territori. Sí, és un dels recursos turístics diferencials que tenim al territori, per tant hem de seguir apostant per ell, perquè també ens ajuda a crear una marca diferencial davant la resta de destinacions. I aquest, òbviament, completat amb d'altres tipus de recursos i productes turístics, ens pot permetre atraure molt més mercat internacional, que és un dels grans cavalls de batalla del turisme a Terres de l'Ebre. Està molt centrat en el mercat nacional i en el mercat local i, per tant, jo crec que hem de guanyar pes en el mercat internacional i aquest tipus d'activitats són activitats que crec que ajuden juntament amb d'altres. Bé, és veritat que el número de gent que podem atreure en termes globals no és molt gran, però jo crec que és una peça més al llarg de totes les peces diferencials que el territori pot tenir, juntament, òbviament, amb els factors culturals i els factors naturals. Tot aquest turisme de qualitat, que sempre es busca, diferenciat. Sí, aquest tipus de perfil és un perfil que típicament té una despesa mitjana elevada per dia, pernocti o no pernocti. Per tant, nosaltres hem d'apostar tant en termes de quantitat com de qualitat. Tenir una mica cura amb la capacitat de càrrega dels espais, però hem de tenir una atracció molt més gran de gent i, òbviament, uns elements de despesa mitjana més gran, perquè els propis recursos que tenim donen per tenir despeses mitjanes elevades. Tenim un cinturó de destinacions de sol i platja molt atractiu, però també tenim altres elements turístics a l'interior que ens donen, més capacitat per tenir despesa mitjana més elevada. La imatge és per a la 64a edició de la Festa de la Bicicleta de Tortosa. Entre Tortosa i Campredó va plegar uns 550 participants i famílies i ciclistes de totes les edats. També destaca el diari que els ciutadans voten estabilitat i volen govern. El PNB guanya i podrà governar amb el PSE, amb el Partit Socialista d'Euskadi, tot i... Un moment que busco la portada, que aquí me queda una mica tapada. Tot i el revés socialista, i Feijóo a Galícia revalida la victòria i aconsegueix la seva tercera majoria absoluta a les eleccions gallegues. Anem a veure les altres portades perquè ens serviran per a comentar millor la situació política després d'aquestes eleccions a Galícia i a Euskadi. El País Basc i Galícia no canvien res, és la portada, el titular de portada del Punt Avui, l'edició nacional. El PNB es reforça a Euskadi, PP a Galícia i el PSOE cedeix davant Podemos i Marea. Els resultats no esvaeixen la probabilitat d'unes terceres eleccions a Espanya. Tot i la davallada, tot i el càstig cap al PSOE, tant a Galícia com a Euskadi, el que sembla és que anem cap a unes terceres eleccions a Espanya, a les eleccions al desembre. Sí, el Partit Popular clarament ha sortit reforçat per aquests resultats.
i per tant jo crec que l'estratègia del Partit Popular clara és arribar a les terceres eleccions i seguir guanyant vots. I ara el problema més greu, òbviament, el té el Partit Socialista amb aquestes lluites internes que tenen i per tant, sí, com al final, diguem-ne, quins resultats al final tindrà aquesta posició de defensa numantina de Sánchez en relació a les altres corrents, però crec que està bastant clar a les terceres eleccions, és possible que guanyin en vots, fins i tot el Partit Popular, per tant, un escenari pel procés bastant pitjor del que teníem abans. En una notícia econòmica, el comerç es resitua per la fallida de la patronal del sector. Amb la desaparició de la Confederació de Comerç, Pimec suma associats, però moltes associacions opten per ser independents. Dies convulsos i estranys per al sector del comerç. Sí, aquesta era una confederació... Fins i tot amb una llei que està a les portes, la nova llei de comerç de Catalunya, no? Sí, arriba en mal moment. Arriba en mal moment aquesta desmembració de la Confederació de Comerç, que típicament ha estat un agent central de dinamització del sector comerç i de lobby davant l'administració per defensar els interessos dels comerciants. Per tant, aquesta desmembració d'una confederació, com et dic, o com us deia, i un lobby que era bastant fort i bastant reconegut, doncs no afavoreix la defensa dels interessos davant aquesta nova llei. La veritat és que és una pena que un factor de governança, òbviament, pugui, diguem-ne, pugui entrar en una crisi com la d'aquesta confederació. I deixa una mica, òbviament, a la gent amb aquestes recances davant la capacitat de generar representació conjunta per gestionar els interessos davant l'administració. Es veu que hi ha un canvi d'una redistribució d'associats cap a Pimec, però bé, jo crec que la Confederació com a institució era molt vàlida. No sé finalment què passarà, si es crea una nova amb un altre nom, però la veritat és que és una llàstima i una pena el que ha ocorregut amb la Confederació, sens dubte. Veiem també la portada de La Vanguardia. El PP surt reforçat mentre el PSOE accentua el seu declivi. Els casos de corrupció no passen factura als populars, segons La Vanguardia. En canvi, les esquerres pateixen un fort desgast. A Galícia, tercera majoria absoluta de Feijóo davant una esquerra trencada. Al País Basc, Urkullu imposa la moderació i governarà sense peatges a Madrid. Diu també La Vanguardia que els resultats deixen Sánchez contra les cordes davant dels crítics. Els populars temen que la investidura de Rajoy no es resolgui malgrat la claredat de la victòria gallega i la caiguda dels socialistes. Passarem a veure la portada del periòdico. Diu que el PP s'aferma i el PP s'enfonsa. Les urnes, per tant, reforcen Rajoy. Feijóo firma la seva tercera majoria absoluta i en Marea avança el Partit Socialista de Galícia i el PNV guanya Euskadi, Bildu resisteix l'empenta de Podem i els socialistes naufraguen. És curiós com tothom s'està esforçant en fer una lectura estatal de dues eleccions autonòmiques. Tenim una gran necessitat de resoldre la situació a nivell global i per tant ràpidament trobem nexes, ocorri el que ocorri amb la situació que tenim, que la veritat és bastant lamentable a nivell global tots aquests mesos que tenim sense govern. Jo creia que el cas belga era un cas bastant excepcional, que recordem va estar molts dies sense govern al país, però em sembla que ja l'hem ultrapassat. No pot ser que estiguem sense govern. Passi el que passi, hauríem de tenir govern. Urkullu es reforça, el PNV creix i suma amb PSE, Bildu, resisteix en segon lloc i Podem es desinfla. Això és la portada del diari Ara, veuran a continuació. Aquí la tenim. Feijóo s'imposa, el PP obté una nova majoria absoluta que dona aire a Rajoy davant Sánchez. Diu també l'Ara que creix la tensió entre el Partit Demòcrata Català, antiga Convergència, i Esquerra abans de la qüestió de confiança, és passat demà, la qüestió de confiança a Puigdemont. Creix la tensió en aquestes darreres hores entre Partit Demòcrata i Esquerra. Es multipliquen els avisos per paquets sospitosos. En mig any, el 112 ha rebut 4 vegades més trucades que en tot el 2014. I la boqueria a domicili amb una APLI, amb una aplicació. El mercat més antic de Barcelona tindrà un servei de repartiment innovador. Els mercats més antics busquen les tecnologies més innovadores per sobreviure. Sí.
Bé, la conjuntura... Bueno, de fet, la reforma de la llei de comerç en realitat està, diguem-ne, està relacionada una mica amb aquesta necessitat. Avui en dia el mercat és molt global, per tant, per molt que limitem molt, diguem-ne, l'actuació del mercat, al tenir el mercat digital que no té horari ni té lloc, doncs deixa la situació competitiva molt complicada si es manté el model tradicional. Per tant, això jo crec que és natural i, de fet, jo crec que la major part dels mercats de productes frescos del territori, també els nostres, entraran amb canals online també. Sí, sens dubte. Perquè l'altra opció que seria regular el mercat electrònic, el mercat digital, és impossible. Bueno, jo crec que no. Jo crec que no, perquè qualsevol regulació d'un mercat electrònic el que fa serà desatar algun tema d'economia submergida que al final el que causarà és que no només no assoleixes l'objectiu, sinó que a sobre no recaptes diners ni controles l'activitat. Per tant, dubto. No crec que no té gaire sentit limitar el mercat digital. Òbviament, el mercat físic ofereix avantatges sobre tots els mercats de productes frescos sobre el mercat digital, però això no obsta perquè una part del mercat, jo crec que una part dels llocs, una part de les tendes i una part entrin amb elements en aquest sentit, com per exemple jo crec que s'ha encetat un projecte aquí a Tortosa. Sí. Més portades, El País, País Vasco y Galicia dejan más pistas para terceras elecciones. La victoria por mayoría absoluta de Feijóo robustece al PP y a Rajoy. El PSOE sigue su declive y retrocede en ambas comunidades. Urkullu no necesitará apoyos para volver a ser lehendakari. Aquí diu El País que, com que el PP ha sortit reforçat, és més possible que mai la repetició de les eleccions, perquè el PP pot pensar que pot pujar encara més del que va pujar en les segones eleccions. Sí, jo crec que ells han extrapolat i es veuen, crec que tenien 120 i pico diputats a les primeres eleccions, 130 i molts a les següents, i jo crec que ja estan hipotetitzant més de 140 diputats a les terceres, 140, imagina't, 145, amb els de Ciutadans ja estaria el govern. I això, a més, destrossant el gran rival polític. Per tant, per ells és la quadratura del cercle. I el PSOE està en una situació molt complicada per totes bandes, s'ha quedat entre pressió de tots els fronts, al costat dreta i al costat esquerre, i ho té pelut, perquè faci el que faci tindrà un cost molt gran. És a dir, sí, recolza a Rajoy amb una possible nova investidura tindrà un gran cost amb una part de l'electorat, però si no fa res tindrà un gran cost electoral. Per tant, al final haurà de triar per la solució menys dolenta, però segur que serà dolenta. No, és un joc que ni dissenyat per malmetre d'una manera molt clara la base electoral del PSOE. Tot i això, tot i el bon moment de Rajoy, li busquen successor. El líder del PP gallec se perfila com a més probable successor de Rajoy. Feijóo, que també surt molt reforçat davant de les files populars com a possible successor de Rajoy. Rajoy com a personalitat política crec que no és molt valorada, i més amb tots els casos de corrupció, i per tant és lògic que busquin una substitució natural, en aquest cas amb una persona moderada i a més que té un enorme rèdit electoral en una de les principals comunitats autònomes, a més amb el mateix origen, diguem-ne, que Rajoy. Per tant, sembla un dels grans candidats, crec que no gaire esquitxat per cap element de corrupció, va amb una certa capacitat d'entendre's amb tota gent, òbviament amb les cometes d'estar en majoria absoluta, que quan tens majoria absoluta no tens cap incentiu. Per tant, un perfil en aquest sentit, m'imagino, pel Partit Popular relativament agraït. Més portades, la del diari El Mundo és aquesta: Galicia catapulta a Feijóo i la debacle del PSOE debilita aún más a Sánchez. Diu El Mundo també que los bancos españoles cuentan aún con 350.000 millones en activos tóxicos. Això ens ha de preocupar? Això ens ha de preocupar, òbviament. La crisi ha deixat a tot el sistema financer, no només espanyol, en una situació complicada. En tot cas, gran part dels bancs estan amb provisions suficients com perquè no hi hagi
gaire inseguretats a curt i mig terme. A llarg terme no ho sap ningú. Però probablement no segur, hi ha d'altres bancs a la Unió Europea bastant pitjors que el sistema espanyol, que a l'haver-se tingut que protegir està probablement amb elements de solvència superiors en mitjana a la resta de països europeus. Per tant, si els problemes dels actius tòxics al sistema espanyol no deixen de ser una preocupació, crec que no, tampoc molt important, en el cas, per exemple, d'Itàlia o d'Alemanya haurien de ser molt més importants. Y hoy comienza el judici de las tarjetas Black y imputados piden anular como prueba las tarjetas Black porque podían ser manipuladas. És una dada curiosa d'aquest judici que comença avui, el de les targetes Black. Continuem mirant portades, veurem la de l'ABC. Las urnas dicen no a Sánchez otra vez. És la lectura que fa l'ABC d'aquesta victòria de Feijóo a Galícia i al País Basc, que la caiguda del PSOE, segons l'ABC, deslegitimen el líder socialista davant del seu propi partit. I finalment a La Razón, pel que fa a la premsa de Madrid, no a Sánchez, el PP revalida su mayoría absoluta y en Marea logra el sorpaso en votos, y a País Basc, a Euskadi, el PNV necesitará pactar con PP o PSOE que empatan por primera vez. És el que destaca també aquesta portada de La Razón. Anem a veure també avui la premsa gallega i la premsa basca. Comencem per Faro de Vigo, confianza arrolladora en Feijóo. Tot seguit també tenim la portada de La Voz de Galicia, Feijóo arrasa. També destaca que en Marea pierde más de 7.000 votos en A Coruña desde las municipales. Un apunt de les eleccions basques, el PNV se refuerza y Urkullu mejora sus resultados. També tenim premsa del País Basc, d'ella, noticias de Vizcaya, Euskadi refuerza su confianza en el PNV y Urkullu, en el PNV y Urkullu. I finalment també tenim el Correo, el diario vasco, triunfo rotundo del PNV con Urkullu, és el titular de portada amb aquesta imatge del Lehendakari celebrant la victòria ahir a la seu del partit. Bé, fins aquí el repàs a la premsa i fins aquí també la conversa d'avui amb Juan Antonio Duro. Gràcies per acompanyar-nos i fins la propera, que vagi molt bé. A vosaltres, gràcies.